Bona tarda de nou i benvinguts. Gràcies per la seva assistència a aquest webinar de Crèdit Andorrà. El seminari que els oferim avui porta per títol Oportunitats d'inversió a Andorra i els volem parlar de les possibilitats que ofereix el país tant per residents a Andorra com per inversors estrangers. Com saben, a Crèdit Andorrà estem compromesos amb el servei al client i la qualitat. Amb aquest objectiu, oferim sessions com la d'avui, que busquen oferir-los una atenció i un assessorament personalitzat i proper. Sempre amb l'objectiu últim d'estar al seu costat, d'acompanyar-los i de buscar solucions que encaixin amb les seves expectatives. Per això, posem a la seva disposició els professionals i especialistes que els puguin oferir la informació necessària, pensada i estructurada per ajudar-los a prendre les decisions oportunes. Andorra va iniciar fa anys un procés per ser un país més competitiu. El procés cap a l'homologació internacional i l'obertura econòmica, amb un marc fiscal atractiu i reconegut, una economia dinàmica i una elevada qualitat de vida, són alguns dels principals exemples d'aquesta aposta per la competitivitat, que fan d'Andorra un país amb bones oportunitats, tant per residents com per inversors. Durant la presentació es tractaran aspectes que cal tenir en compte a l'hora de plantejar-se invertir al país i 4 promotores exposaran projectes d'inversió immobiliària. Per parlar de tot això, ens acompanya el senyor David Bescós, director de Planificació Patrimonial de Crèdit Andorra. També comptarem amb la participació de la senyora Isabel Rosic, responsable comercial de Comellot Mountain Residences, dels senyors Oriol González Montes i Jordi Puigdemassa, consellers de l'Àval, el senyor Tomàs Canfrat, director d'Engel Volkers Andorra, i els senyors Carles Naudi i Cristian Almirón, respectivament propietari i comercial de CISA, Relocation and Real Estate. Abans d'entrar en matèria, em permetran que els presenti la mecànica del webinar. Per un millor desenvolupament de la sessió, hem silenciat els micròfons i apagat les càmeres. Tenen la possibilitat de fer preguntes a través del xat, per resoldre dubtes, clarificar conceptes o ampliar aquella informació que sigui del seu interès. El xat el poden obrir clicant en una fletxa vermella que apareix a la seva pantalla. El senyor Andreu Obiols, director de la unitat de grans clients de banca privada de Crèdit Andorrà, anirà recollint les preguntes que contestarem al final de la sessió. Esperem que la presentació sigui del seu interès i gràcies una altra vegada per acompanyar-nos. Cedeixo la paraula al senyor David Bescós. Moltes gràcies, Martí. Bona tarda a tothom. El primer indica que porto la mascareta per protocols de govern. Estic en una sala amb més d'una persona. I l'objectiu de la meva presentació és parlar sobre una de les qüestions que ofereix Andorra, que és la residència. Aquí en l'índex veuran una miqueta la temàtica que tractarem de manera breu. Serien les classes d'autoritzacions d'immigració. Veurem el concepte de residència fiscal a Andorra en contraposició al concepte de residència immigratòria. Tractarem com es resolen els conflictes de residència fiscal entre Andorra i Espanya, en particular atenent al conveni de doble imposició. I finalitzarem parlant d'un dels aspectes a considerar quan un decideix fer un canvi de residència. I finalment donarem una petita pinzellada a l'exit tax, que és l'impost de sortida d'Espanya. Doncs bé, per entrar al Principat d'Andorra, com saben vostès, no pertanyem a l'espai Schengen, no es necessita cap tipus de visat, només és necessari portar la documentació nacional d'identitat quan és una persona membre de la Unió Europea o de l'Espai Econòmic Europeu i el passaport en el cas d'estrangers no comunitaris, qui, com sí o no, han de passar per França o a Espanya, hauran d'obtenir el visat Schengen a través dels respectius consolats. Doncs en absència d'autorització d'immigració, el règim que aplica a les persones que entren a Andorra és el règim turístic, que les limitacions són que no es pot sojornar més de 90 dies al Principat i no es pot treballar. Si s'incompleixen algun d'aquests dos principis, la situació seria irregular i no podríem estar sota el règim turístic. Centrant el tipus d'autoritzacions d'immigració que ofereix Andorra, ho hem dividit en 3 blocs. Un seria pels treballadors fronterers, ja siguin indefinits o temporals. Un segon bloc serien els actius residents amb permís per treballar.
i un tercer seria la residència sense treball. Doncs bé, la condició de resident, des del punt de vista immigratori, s'atorga a qualsevol persona que tingui una autorització d'immigració, amb l'excepció precisament dels treballadors fronterers que pernocten de manera habitual fora del Principat. Així com els estrangers que obtenen una autorització per treballar però sense residència. Seria el cas d'una empresa andorrana que contracta amb una persona per desplaçar-la fora del territori. A més, una autorització d'immigració no es pot acumular en cap altra. Si s'obté una segona, substituiria la primera. Aquí veuran un quadre sobre tot el tipus d'autoritzacions per fronterers i per residents actius. Veuran residència i treball, que seria habitual, si bé avui parlarem breument sobre la residència i treball per compte propi, que és aquesta que està marcada en negret. Doncs bé, aquí podríem diferenciar dos tipus de residència dintre del treball per compte propi. Aquelles persones que venen al Principat a exercir una professió liberal, que requereix obtenir la preceptiva autorització de govern per l'exercici de la professió, així com la col·legiació a prop del col·legi professional corresponent. Un segon bloc, i que està tenint bastant èxit, són aquelles persones que arriben a Andorra, constitueixen una societat andorrana on tenen més d'un 20%, prèviament han obtingut una autorització d'inversió estrangera, han de fer funcions directives dintre de l'empresa, a més de ser administrador, i a més ser titular d'un comerç registrat a govern. Aquí destacar que s'entén com a activitat la gestió del patrimoni propi. D'aquí que moltes persones optin per aquest tipus de residència. Addicionalment, s'ha de fer un dipòsit de 15.000 euros no remunerats davant de l'AFA, que és l'autoritat financera andorrana, i s'excepciona d'aquest dipòsit aquelles empreses que sí que es constitueixen en una activitat real com a projecte empresarial autoritzat pel govern. En aquest segon quadre parlaríem de totes les residències que no permeten treballar. Destaquem l'activitat no lucrativa, que aquesta seria l'anterior residència passiva, que també podríem parlar de residència d'inversió. I una segona categoria seria aquelles residències per raons professionals en projecció internacional i per raons d'interès científic, cultural i esportiu. Bé, en totes elles es necessita ser major d'edat, tenir mitjans econòmics suficients, tenir una cobertura i assegurança pel Principat, ser propietari o llogater d'una vivenda a Andorra, així com un compromís per fixar la residència al Principat i mantenir el contracte d'assegurances. Doncs bé, l'autorització sense activitat lucrativa requereix estar al Principat un mínim de 90 dies i fer una inversió mínima de 400.000 euros. 400.000 euros que es pot fer en actius andorrans, ja siguin immobiliaris, participacions en societats, emissions de deute d'empreses andorranes o d'administracions públiques, inclús productes d'assegurança emesos per companyies andorranes. Aquesta inversió s'ha de fer dins del període de 6 mesos des de la sol·licitud i es descomptaria d'aquesta inversió si es fa el dipòsit obligatori davant de l'AFA de 50.000 euros per la persona principal, més de 10.000 euros per cada persona a càrrec. La segona, que també està tenint bastant acollida, és per raons d'interès científic, cultural i esportiu, així com en projecció internacional. Aquí no és necessària la inversió mínima de 400.000, però sí el dipòsit obligatori davant de l'AFA. L'estància mínima, com l'anterior, és de 90 dies i en el cas de professionals en projecció internacional, el requisit és facturar empreses no andorranes. S'entén complert aquest requisit quan més del 85% dels ingressos s'han utilitzat fora d'Andorra. Aquí mostrem simplement perquè sàpiguen que Andorra emet via decret al govern uns contingents d'autoritzacions d'immigracions i, com veuran, actualment hi ha 600 per autoritzacions d'immigració de residència sense treball, destacaria les 490 per aquesta residència que hem vist sense activitat lucrativa i també hi ha un contingent de 250 autoritzacions de residència i treball per compte propi. Com veuran, hi ha 50 per professionals liberals i 200 per aquest tipus de residència que hem dit que requereix constituir una societat a Andorra.
No obstant, com hem dit, el concepte de residència immigratòria no implica automàticament ser resident fiscal. Ser resident fiscal implica complir una sèrie de requisits que t'obligarà a estar subjecte a l'impost de la renta de les persones físiques. Una mateixa persona pot tenir dues residències immigratòries que poden ser fiscals o no fiscals. El concepte de residència fiscal és un concepte internacional que a més s'utilitza inclús en matèria d'intercanvi d'informació. Aquí veuran els criteris de residència fiscal. Si coneixen els d'Espanya, són els mateixos a Andorra. El primer és l'estada superior a 183 dies al territori andorrà. Es comptabilitzen les absències esporàdiques, amb l'excepció d'acreditar la residència fora del Principat. Un segon criteri seria el nucli principal o base de les activitats o interessos econòmics, ja sigui de manera directa o indirecta. Finalment, com succeeix a Espanya, existeix una presumpció de residència quan el cònjuge no està separat legalment i els fills menors d'edat viuen al Principat. Doncs bé, en aquest slide parlem molt breument del que seria l'impost de la renta a les persones físiques a Andorra en la mesura que la persona esdevé resident fiscal a Andorra. Puntualitzar prèviament que Andorra no té un impost a patrimoni. De fet, tampoc és una qüestió a destacar, tenint en compte que en tota la Unió Europea no hi ha cap país, excepte Espanya, que tingui impost a patrimoni. Tampoc tenim impost a successions ni donacions. L'IRPF es va instaurar el 2015, data d'entrada en vigor, és un impost que grava la renda mundial, el tipus és del 10%, tenim reduccions tant a la base general de 24.000 euros en caràcter general, altres reduccions per adquisició d'habitatge o aportacions a plans de pensions i una reducció de 3.000 euros a la base de l'estalvi. El que sí destaca serien les exempcions que contempla la norma per dividends de font andorrana, ja siguin d'empreses andorranes que han tributat el 10%, o inclús dividends que vinguin de societats d'inversió col·lectiva com les SICAPs o fons d'inversió, que de fet tenen un tipus del 0% en l'impost de societats. Una altra exempció bastant important seria l'exempció per la venda d'accions i participacions quan es té menys d'un 25%. Hi ha una exempció i amb aquestes operacions no es tributa a Andorra. A més, els impostos que s'han pagat a l'estranger són deduïbles amb certs límits, no poden superar el 10% que es pagaria a Andorra, ni aquells tipus que preveeixin els convenis de doble imposició. Aquí veuran que hem determinat que existeixen 8 convenis de doble imposició, actualment a Andorra, destacant França, Espanya i Portugal, i, a més, Andorra emet certificats de residència d'acord amb dits convenis. En aquesta slide es resumeix molt resumidament el marc fiscal d'Andorra. El 2000 teníem l'impost de transmissions patrimonials, el 2006 ja existia l'impost de les plusvàlues a les transmissions patrimonials immobiliàries, si bé va ser el 2011 quan Andorra va començar aquest procés d'homologació amb els països veïns, amb la signatura de l'acord monetari, i la imposició directa va començar amb l'impost a la renda de no residents. A continuació, l'any següent, es va instaurar l'impost de societats. Aquest impost és del 10%. Després es va substituir imposicions indirectes amb el que és l'IGI, que seria com a l'IVA. Això va tenir lloc el 2013. I vam arribar al 2015 amb l'impost de la renda de les persones físiques. En els darrers 2 o 3 anys hem anat modificant la normativa fiscal per adaptar-la als països veïns, tot alineat amb les directrius de la OCDE i de la Unió Europea, eliminant aquests règims que es consideraven avantatjosos. Bé, aquí parlarem dels conflictes de residència fiscal. Imaginin que una mateixa persona és considerada resident fiscal a Andorra per qui viu i, a més, és considerada resident fiscal a Espanya perquè té o es considera que té el centre econòmic. Què passa en aquests casos? Doncs bé, Andorra i Espanya van signar un conveni de doble imposició en vigor des del 26 de febrer del 2016 que estableix unes regles de desempat. En cas d'un conflicte, la primera dirà que serà resident allà on tingui l'habitatge permanent. Si té habitatge permanent en els dos països,
ho serà on tingui el centre d'interessos vitals, la part econòmica i personal. Si no queda clar, anirem al tercer criteri, que serà on resideixi habitualment, entès com on pernocta més. El quart criteri residual és quan, amb els 3 darrers criteris no hem pogut determinar la residència, aniríem al criteri de la nacionalitat, que ens podem trobar que sigui nacional dels 2 països o de cap dels 2, i ja finalment el conveni estableix que s'arribaria a un acord entre 2 països per determinar a on és resident. Els aspectes rellevants a considerar amb un canvi de residència fiscal. Poder aquesta és la part més important. Hem separat 4 petits blocs per fer uns comentaris. El primer és en relació al certificat de residència fiscal. Andorra emet certificats de residència fiscal d'acord amb el conveni. Això és important perquè des del moment que s'acredita aquesta residència, les absències esporàdiques ja no computarien pel país que qüestiona la residència, en aquest cas Espanya. És més, el Tribunal Suprem, el 2017, va establir que quan estàs més de 183 dies fora del territori nacional, no es pot considerar una absència com a esporàdica. En relació a les proves fàctiques, és important quan un trasllada la residència a un altre país, en aquest cas Andorra, demostrar que es viu aquí. Tenim les proves clàssiques, els consums, telèfon, la llum, l'aigua, les tardes de crèdit, retirades al caixer. Però avui en dia, amb les noves tecnologies, també tenim altres maneres, com pot ser penjar una foto a l'Instagram o al Facebook. Sobre el centre d'interessos vitals, aquí l'OCDE li dona molta més importància a la part personal que a l'econòmica. Estableix que s'ha de tenir especial atenció. Ara bé, no sempre és així i, de fet, l'administració espanyola en moltes ocasions es centra únicament i exclusivament en el centre econòmic. A nivell OCDE, els vincles econòmics, hi ha 3 teories per determinar-los. Un seria el patrimonialista, allà on la persona té el patrimoni o major part del patrimoni, la teoria rentista, allà on es generen la major part d'ingressos, i la teoria de capacitat contributiva. Aquesta està relacionada en el lloc on un estableix la major part de les seves despeses. En relació a l'aspecte més personal, l'OCDE estableix que els vincles personals estan allà on està la família, on tens les relacions familiars, socials amb els amics, ocupacional, allà on tens relacions més culturals, activitat política, d'oci, gimnasos, i també la localització. Localització de l'activitat empresarial, la seu de direcció de les activitats pròpies. I bé, sobre el centre econòmic, s'ha de dir que hi ha una consulta de la Direcció General de Tributs del 2015 que diu que era un cas d'un resident a Malta, no es va qüestionar, però sí tenia patrimoni a Espanya. Doncs bé, la Direcció General de Tributs va dir que corresponia a l'EAT, a l'Administració Espanyola Tributària, determinar si la persona tenia el centre econòmic o no a Espanya. Doncs bé, en aquest cas, aquesta persona tenia patrimoni fora d'Espanya, però es va considerar que el patrimoni que s'ha de comparar, al final, és el patrimoni que tens a Espanya i el que tens al país on vius. Amb la qual cosa, és important determinar el tipus de patrimoni que la persona té i intentar aglutinar a Andorra, en aquest cas, o sigui a Suïssa, on sigui, el patrimoni, perquè compararan el patrimoni que hi ha a Espanya amb el que un té al país on resideix. De fet, també l'administració, en algun cas, ha determinat que és més important els vincles personals. Per exemple, en una consulta de tributs del 2017, un resident a UK, perquè va anar a treballar allà, tenia la família a Espanya i va considerar que era més important el vincle personal a Espanya que l'econòmic a UK. Amb la qual cosa, amb un trasllat al centre d'interessos vitals s'ha de vigilar. S'ha de vigilar, i tornant enrere, sobretot, quan tenim un habitatge permanent als 2 països. Perquè en cas de conflicte, el conveni primer mirarà si hi ha un habitatge permanent o no. Parlant de l'habitatge permanent, és important, quan es fa un canvi de residència, evitar a tota costa tenir un habitatge permanent al país de sortida. Per habitatge permanent, s'entén una mateixa, a nivell de l'OCDE ha reconegut
una habitació llogada és suficient. Al final, es tracta de tenir un lloc de manera contínua amb totes les condicions d'habitabilitat. No seria, per exemple, el cas d'un hotel o d'un lloguer d'apartament de 2 o 3 mesos per les vacances. Finalment, a Espanya existeix un impost de sortida des del 2015 que quan una persona ha estat visquent més de 10 anys dels darrers 15 com a resident a Espanya, si té un patrimoni financer amb accions i participacions superiors a 4 milions o bé té una empresa de la qual té més d'un 25% i supera 1 milió d'euros el valor d'aquest 25% o més, obliga a liquidar la plusvàlua latent, amb excepció quan el trasllat té lloc en un país de la Unió Europea o de l'Espai Econòmic Europeu. Quedaria diferit fins al moment que es vengui dintre d'un període de 10 anys. Aquí, simplement comentar que he estat llegint una miqueta l'anteprojecte de llei de mesures antifrau i es pretén modificar l'Exit Tax a Espanya, però per lo vist només afecta l'impost de societats i l'impost de la renda de no residents. Per què? Perquè la directiva preveu dues maneres d'aplicar l'Exit Tax. Una és diferir, com en l'IRPF, quan canvies la residència a la Unió Europea, i una altra és imputar per cinquenes parts aquesta plusvàlua latent. Doncs bé, per ara, si no hi ha novetat, no seria un aspecte que modifiqués l'Exit Tax de l'IRPF. Bé, amb això donaria, perdoneu la rapidesa poder o la brevetat, després tindrem un torn de preguntes per si tenen algun dubte i sense més passaria el torn de paraula al senyor Andreu Uyols. Moltes gràcies, David. Tot seguint, donarem pas a les diferents promotores que ens presentaran els seus projectes immobiliaris. En primer lloc, cedim la paraula a la senyora Isabel Rosic, responsable comercial de Comillot Mountain Residences. Buenos días. Soy Isabel Rosic, soy la responsable comercial de la promoción Comillot Mountain Residence. Voy a hacer mi presentación en español, que no estoy muy cómoda con el catalán. En primer lugar, quiero agradeceros vuestro interés en Andorra y en nuestros proyectos. Y para empezar, déjeme retroceder un poco en el tiempo, porque para entender la promoción Comillot hay que entender sus orígenes. La familia Calvo es una familia andorrana de Soldeu, que es un pueblo de alta montaña, y se dedicaron siempre a la agricultura de montaña. Hasta el 1964, con la apertura de la estación de esquí de Gran Valira, que es hoy en día el dominio más grande esquiable de Europa. En esta época empezaron a interesarse al mundo hotelero y turístico, primero con la casa familiar, que es la casa que veis en esta foto, que era un hostal, y luego con los hoteles del resort, el Village y el Sport. Luego, en 2007, se celebró la apertura del hotel Hermitage & Spa, que es uno de los mejores hoteles de 5 estrellas del mundo, miembro del prestigioso grupo Leading Hotel of the World, con un spa de 5.000 metros cuadrados, unas vistas impresionantes, una amplia oferta de restauración, como por ejemplo el restaurante Ibaya del chef Francis Pañego y el restaurante Koi Hermitage, un restaurante japonés con una estrella Michelin también. Luego, en 2017, hace 3 años, se celebró la apertura de las residencias Hermitage, que es donde justamente me encuentro ahora. Son unas residencias hoteleras de alto standing, cuyos huéspedes benefician de acceso a todos los puntos de ventas del hotel. Están conectadas con el Hotel Hermitage. Es decir, que tienen acceso al spa, que tienen acceso a los restaurantes, desayuno, servicio de habitación 24 horas, acceso al Kids Club. O sea, como clientes del hotel, pero con la privacidad de un apartamento. Y de las numerosas peticiones de clientes que querían adquirir estas residencias, pues nació la idea de una promoción inmobiliaria, que es la promoción Comillot Mountain Residence.
Es una promoción de 22 apartamentos de alto standing divididos en 2 edificios, cada uno de 11 apartamentos, utilizando materiales naturales y locales, como la madera que veis en esta foto es todo paneles de roble rústico. Hay madera de pino, hay pizarra, hay piedra del Pirineo y mármol negro. Tienen unas vistas impresionantes a la montaña y ventanas, como se ven aquí, ventanales muy grandes. Cada apartamento tiene una sala de estar, que es como la foto que veis o el espacio que está detrás de mí. Entonces, con una cocina abierta, una chimenea de leña y acceso a una terraza con vista a la montaña. Y cada apartamento tiene también 2 plazas de parking en el parking de la residencia. Actualmente estamos haciendo la promoción de la primera fase de los apartamentos, que son 11 apartamentos que terminaremos en 2022. Pero la familia Calvo quiso ir aún más lejos y decidieron de crear el Club Hermitage. Es un concepto de membresía exclusivo y limitado cuyos socios tendrán acceso a todas las ventajas del hotel. Es decir, acceso ilimitado al spa, descuentos en tratamientos y productos de belleza, eventos privados, descuentos en restaurantes, afiliación al club de golf de Soldeu y mucho más. En resumen, porque podría decir mucho más, elegir Comillot es elegir una nueva forma de vivir en el Pirineo. Ahora, si queréis, les invito a que nos encontramos a su próxima estancia en Soldeu, o sea, en Andorra. Yo les recibiré en el lobby del Hotel Hermitage, que es donde tengo mi desk, y si lo desean, sería un placer hacerle visitar las residencias de Hermitage, que son en todo puntos iguales a los apartamentos de la promoción Comillot. Les agradezco por su interés y espero conocerles pronto en persona. Muchísimas gracias. Doncs bé, només donar les gràcies a tothom pel seu interès. Quedem a la seva disposició per resoldre qualsevol dubte que els hi pugui sorgir o per ampliar la informació que necessitin. I, òbviament, a través del seu gestor ens poden fer arribar els seus comentaris, suggeriments o preguntes. Esperem que els hagi resultat interessant. Gràcies de nou i que tinguin una molt bona tarda.